I, però ja et dic, anàvem a jugar, a l'Ursi ens portàvem la seva furgoneta, que anàvem tots 12 o 13 allà, quan arribàvem els quatre camins que hi havia la policia, a jubir-nos tots a terra de la furgoneta perquè no ens veiessin. I cap a Sitges anàvem allà, millor ens fotien 21-0, el dia que ens en fotien, 9, ja estàvem contents. 21-0. El Teatre de l'Aliança Palmarenca va acollir el vespre de divendres 21 de juny el segon acte de commemoració del centenari de la Unió Esportiva La Palma. Després de l'acte inaugural, el Museu i Centre d'Estudis de l'Esport Doctor Melcior Colet a Barcelona, el passat mes de maig. Amb aquest segon acte, una sessió oberta a tothom on es va explicar la història del club amb participació directa dels assistents, es va voler recordar i retre un homenatge a totes aquelles persones que d'una manera o altra han estat implicades amb el club en aquests 100 anys d'història, ja siguin jugadors, directius o ciutadans que van donar suport a l'entitat aportant terres, recursos o diners de la seva pròpia butxaca. Estem molt contents de la celebració d'aquest primer acte del centenari, perquè un dels objectius era començar a fer bullir l'olla, que es comenci a sentir que estem de festa, que estem de centenari, que la celebració s'ho mereix, i com aquest objectiu primer complert, més que satisfets. Del funcionament de l'acte també estem molt contents de com ha funcionat, ha sigut molt dinàmic, la gent ha col·laborat molt, ha participat molt de manera activa, s'han sentit anècdotes de totes les generacions, que és l'objectiu que es pretenia, amb la qual cosa amb aquest aspecte també contents. L'únic potser negatiu, esperàvem alguna afluència més de persones, alguns que sabíem que no han pogut venir, temes logístics, sabem que és complicat, cap de setmana de pont, però bueno, tot i així estem més que satisfets. M'agrada molt que la gent del poble que ha viscut que ha disfrutat d'aquest club expressi els seus anècdotes i tal, tot i que ens hem deixat un munt d'anècdotes, com per exemple anècdotes, jo què sé, el camp de terra era molt maco, es rascava molt aquí als culs i a les cames, però quan plovia els camions disfrutaven guanyant o perdent, érem nosaltres, sí. Quedàvem bruts de fang, per exemple, el Pepe Maria, el porter, li encantava tirar-se pel terra, el tintorer, a mi i tots, disfrutàvem molt guanyant o perdent. I són anècdotes molt boniques que si no ho vius no ho aprecies. Molt emotiu, perquè per la gent que fa molts anys del poble que, i gent que no hi són, que també els han recordat i ha sigut maco d'escoltar. S'hem juntat diverses generacions aquí i el xulo és escoltar com dels antics i d'aquells anys, no? del Camp Vell, escoltar-los. Això per mi és el que més m'ha agradat, el que més. Tu veus que algú s'ha recordat que eren pilotes botoludes, que s'hi van a un bufet que es va inflar una manxa, després havia de cosir per sobre, i cada cop de cap que follia es quedava sense front. Però, molta gent de l'època jugava amb un mocó del cap. Però, coses d'aquella època, tu no hi havia permès. Ha terminat la cosecha de los melocotones. Diu, en la petjada de la tresina, diu, hi ha una pizarra que la Junta de la Unió Esportiva de La Palma ha col·locat en la paret i en la qual s'expone lo siguiente. Diu, para el día 25 de junio, domingo próximo, de nuevo se empiezan los trabajos del nuevo campo municipal de deportes. Se espera la colaboración de socios y simpatizantes del fútbol de la Unión Deportiva La Palma. Bueno, doncs arriba el día 27 de juny i el títol de la crònica és Decepción y fracaso por completo. No se ha presentado persona alguna para trabajar excepto José Grava, presidente del club, que durante un fracaso, entonces se miraba José Grava y el PI, porque el PI no venía de allá. Ell me estaba mirando, yo no. Que durante... En l'acte presentat pel Jaume Tintorer es va resumir la història del club passant per totes les seves etapes. Des del Camp Vell, l'exitós futbol sala, la construcció del nou camp o els partits calents contra el Corbera, el Cervelló o el Pallejà, fins a arribar als èxits obtinguts per l'equip amateur i l'equip femení en l'any del centenari del club. També es van llegir articles de la premsa de l'època i resums documentats pel Joan Pi, palmarenc amb el major fons videogràfic i fotogràfic de tot el municipi, que serà peça clau a l'hora de fer un possible documental sobre el club per a celebrar els seus primers 100 anys de vida, que com La Palma mateixa s'ha anat creant gràcies a l'esforç de la seva pròpia població, dels seus veïns i veïnes que amb la suor del seu front i de forma desinteressada van anant fent, pas a pas, un club
centenari. Tenim una gran feina de recerca, tenim una gran feina d'organització, d'ordenar tot aquest material que s'està recopilant. Aquí tenim, la veritat és que tenim molta feina a fer encara. Però, com dèiem abans, un centenari s'ho mereix tot aquest esforç. I això ja quedarà de la història viva del club. Per les noves generacions volem que això també quedi, evidentment. Diu que el Javier Riba i l'Eugenio Camperros no han venido perquè tengo que anar al Camp Vell a marcar el camp. Diu, el Campo Viejo se tiene que arreglar un poco el terreno de juego debido a que están construyendo una carretera que conducirá a Can Llopar, la cual pasa por el lado y parte del mismo terreno de juego. És a dir, que una mica, el que deia bastant abans, és a dir, la carretera de Can Llopar trepitjava el camp i és per això que han d'anar a fer el Camp Vell. Sí, sí, no, ja està, vull dir que ja ho han dit aquí, no, en aquest acte, que la gent anava contribuint de la seva butxaca. Setmanalment unes quantes pessetes, no, cada setmana, i s'anava recaptant, i o sigui, és la mateixa gent del poble que ha aixecat el camp, el club, i encara ho estem fent. Aquest poble ha funcionat així sempre, perquè tot el que han fet aquí ho han fet per la gent, per l'empenta i per les ganes de fer les coses. Ahí està, sí, sí. I el club, pues, és un exemple més de com funciona la Palma. Moltes gràcies a tots per la participació, a tots els que no han pogut venir però han demostrat el seu interès també moltes gràcies. Agrair com a membre de la comissió al Jaume Tintorer per la seva predisposició de moderar aquest acte. No era feina fàcil, estem molt contents i ja està, és que Unió Esportiva. Aquest acte va concloure amb una copa de cava i coca de la Fleca Pasqual. El següent acte del centenari de la Unió Esportiva La Palma tindrà lloc durant la Festa Major i consistirà en una exposició fotogràfica del club, que es podrà visitar a la Biblioteca Municipal de l'11 al 16 d'agost, d'11 del matí a 2 del migdia i de 6 a 8 del vespre. Vam fotre 4 gols, si no recordo malament. Hòstia, va ser allò... I l'Antonio, que se'l volia encarregar, va aixecar un cop la bandera, que era l'Iria, l'Antonio Busquets, i el Saez se'l volia menjar. Això no vols posar-ho, eh?